Quan anem a viure a un nou espai, és important adaptar-lo als nostres gustos i necessitats. Només d'aquesta manera podrem sentir que és casa nostra. La reforma que us presentem avui tracta precisament d'això, de transformar una casa per convertir-la en la nova llar per a una família, reformant cada espai per tal que se la senti seva només creuar la porta. Soc la Cristina de Zenna Interiorisme i avui us ensenyaré els detalls d'aquesta nova reforma. Aquesta zona és la meva zona preferida de la reforma i veieu que és una zona molt lluminosa. De fet, abans era una antiga galeria que gairebé estava en desús. Aquí hi teníem una gran finestra que donava pas al menjador, però era un sotabalcó i l'hem convertit en un espai més de l'habitatge, un espai de menjador on compartir amb els amics i la família. El disseny tan especial de la taula en fusta massissa com les 3 làmperes que il·luminen la zona, conjuntament amb les 6 cadires que l'emmarquen i els cortinatges, fan que l'espai transmeti calma i elegància. Per a la cuina teníem molt clar que la volíem unir a la zona de menjador i sala d'estar i també que havíem de millorar la seva funcionalitat. Això ho hem aconseguit amb una paret on tenim tant la zona de cocció com la zona d'aigües i la complementem amb una península on tenim zona d'emmagatzematge i un espai per poder menjar. D'aquesta manera, la família podrà fer ús d'aquesta zona tant per als àpats ràpids del dia a dia com també per als que els adolescents de la casa hi puguin fer els deures. A més, al ser una zona propera a la cocció, ens convida a prendre una copa de vi i establir una conversa tot cuinant. I en les trobades amb amics i famílies és la taula perfecta per als nens, mentre els pares conversen tranquil·lament a la taula de menjador. A la zona de la sala d'estar teníem molt clar que hi havia un element que havíem de mantenir, la llar de foc. El que hem fet és donar-li un nou aire, revestint-la amb un porcelànic de gran format. I a banda i banda hem dissenyat mobiliari a mida i també una zona de prestatgeries amb llums LED integrades. Gaudir un vespre d'hivern del foc escalfant-nos els peus mentre ens relaxem una estona abans d'anar a dormir és un gran plaer. El foc ha estat sempre un element de companyia i estic segura que la família el gaudirà en molts moments plegats. Per donar una mica més de privacitat a l'entrada, hem afegit una zona de perilleria sobre un moble que amaga un radiador. Els clients ja tenien una zona d'emmagatzematge sota l'escala i també un armari darrere la porta. Aquí el que hem fet és donar-li un nou aire amb unes línies més rectes. Espero que la reforma d'avui us hagi inspirat i ja sabeu que podeu veure més projectes nostres tant a les xarxes socials com a la nostra pàgina web estudizenna.com.